La sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal ha acollit la presentació del llibre Tirant-lo blanc per a infants, una adaptació publicada per Onada Edicions. Esta nova adaptació de l'obra de Joanot Martorell ha estat realitzada per Salvador Vendrell, que ha volgut contar tota l'obra de forma reduïda però de forma completa. Vendrell va reivindicar el tirant com la millor obra de la literatura universal. Bueno, el Tirant és un llibre grandíssim, no? I a més és el llibre més important de la nostra literatura i es tracta de l'única manera de poder-lo llegir és fent adaptacions inclús per a la gent major, i es tractava de fer una adaptació per a la gent més menuda en què estiguera pràcticament tot el llibre, i a través de 7 o 8 episodis intenté contar tota la història del Tirant. Tirant-lo blanc per a infants està dirigit en principi a menuts i menudes a partir de 8 anys, però també s'ha pensat en un públic un poc més major, amb una edició de butxaca dirigida per alumnes dels primers cursos d'ESO. A partir de 8 anys, a banda de que també és un llibre que els pares poden llegir als fills, i les il·lustracions, ja ho heu vist, són magnífiques, vull dir que el llibre el pot llegir des del moment que pugui llegir qualsevol, i fins i tot anem a fer una adaptació pràcticament per a primer de l'ESO, que seria un poc més elevat, que anirà en una banda en anglès i en l'altra en valencià. Vull dir, es tracta d'això, d'acostar un clàssic de la literatura no nostra, sinó universal, a xiquets. El llibre de gran format ha estat il·lustrat per Oreto Cruzà, veïna de l'Alcúdia, que es dedica a la pintura des de finals dels anys 80 i que en el camp de la il·lustració ha confeccionat multitud de cartells i portades de llibres i s'ha encarregat de l'apartat plàstic de diverses publicacions adreçades al públic infantil i juvenil. En este Tirant, Cruzà ha intentat captar l'atenció de xiquets i xiquetes del voltant de 10 anys que ja saben ben bé el que els agrada. Bueno, el Tirant-lo blanc té un avantatge per il·lustrar, és que és un llibre molt important i ja és un text tan bo que ell mateixa te porta a les il·lustracions. Sí que és de veres que fa falta molta feina de documentació, però solament és un llibre que ja coneguen tant que sol és el pensar en ella, te porta unes imatges a uns moments determinats. Ha estat adaptat també per una persona, per a veure que ho ha fet molt bé. Ha quedat molt, molt xulo la editorial Onada, ens ha fet una edició molt bona. La veritat és que il·lustrar per a xiquets de 10 anys és complicat. És complicat perquè els xiquets de 10 anys ja molts no estan per aquestes coses, saben molt, molt, molt bé el que els agrada, però penso que ha quedat atractiu per a ells. Jo he intentat que fos un llibre atractiu per a ells i que això, que els agrada, que puguen gaudir d'ells. Durant el mes de maig, la sala Vicent Castell acollirà una exposició de les aquarel·les que acompanyen el llibre i que han estat realitzades a mà per Cruzà. A veure, 20 il·lustracions aquarel·la, que són 20 passatges del Tirant. Hem agarrat els més significatius, perquè el Tirant és un llibre molt llarg i ha de ser una cosa adaptada per a xiquets. Aleshores hem agarrat 20 passatges, són 20 aquarel·les de doble pàgina, fetes aquarel·la a mà, una per una, i això és en principi el que veureu. També podeu veure 20 il·lustracions més xicotetes, perquè aquest llibre s'ha editat ara per als instituts, s'ha editat en un format més xicotet, aleshores ens hem vist obligats a fer 20 il·lustracions més, però ja són 20 il·lustracions fetes a tinta xinesa, i aquestes ja estan en aquesta il·lustració, encara que el llibre no està encara, perquè aixirà per als instituts, ja els originals es poden veure en l'exposició. L'acte va comptar amb veïns no sols d'Algemesí, sinó de la comarca, així com la regidora d'Educació, Fina Machí, i l'escriptor Vicent Borràs, que va exercir com a presentador del llibre.